Hola, bona tarda a tothom. Permeteu que us dono la benvinguda a tots i a totes. Tenia escrit tots perquè, clar, la festa de la dones, però bé que us m'han acudit. Moltes gràcies per haver escollit la nostra població per a la celebració de la quarta diada de la dona treballadora, que ja ha esdevingut una mica de tradició a la nostra comarca. Gràcies a la col·laboració del Consell Comarcal en poder fer aquest dia. La instauració d'aquesta data com a Dia Internacional de la Dona és fruit d'un llarg procés. Són molts i variats els fets que van haver de passar per arribar on som ara, el reconeixement dels drets de les dones, com a tals. Equiparament, no del tot lograt, però almenys reconeixement dels drets que té, com a treballadora i com a persona. Sovint s'atribueix aquesta celebració a la data d'un incendi que va passar el 1908 a una fàbrica tèxtil de Nova York. Però allí van morir un centenar de treballadores. Però en realitat també hi van haver altres esdeveniments que van portar a la celebració d'aquest dia. La realitat en si és molt complexa. Les primeres celebracions del Dia de la Dona van ser a Nord-Amèrica, el darrer diumenge del febrer, el 1908. Ara, el 1910, es va proposar que es podia fer també aquí una celebració del Dia Internacional de la Dona, per tant de promoure una miqueteta el sufragi femení, que no hi havia forma que es aconseguís. Llavors, ja a partir d'allí, es va començar a celebrar les diades a Europa. Finalment, el 1917, les dones russes, el 8 de març, van sortir en protesta per la manca d'aliments als carrers de Rússia. Llavors allò ja va quedar com a Diada Internacional de la Dona. Van passar el temps i finalment les Nacions Unides, el 1977, van reconèixer com a reivindicació feministes dels anys 70 que es van anar fent, la van implantar com un Diada Internacional de la Dona. I des de llavors es va celebrant el dia 8 de març. Això ens porta a la nostra celebració de la Diada d'avui. Desitjo que us ho passeu molt bé, tingueu una bona estança entre altres i ja sabeu que sempre tenim les portes del nostre municipi obertes per a tot el que us faci falta. Que tingueu un bon dia. Molt bona tarda a tothom. Permeteu-me primer de tot que disculpi al president del Consell Comarcal, Bernat Bellesa. Avui tenia una altra obligació i no he pogut estar aquí entre nosaltres com hagués estat la seva voluntat. Jo, com a representant del Consell Comarcal, el primer que em correspon és fer una sèrie d'agraïments. He d'agrair primer de tot al poble, a l'Ajuntament de Riba-roja, al seu alcalde, al seu regidor, als regidors, a l'Associació de Dones per l'acolliment que ens està fent, per l'organització de la festa. Ara fa tot just 4 o 5 anys a l'Associació de Dones de Pidal de Riba-roja se'ls va lliurar, amb motiu de l'organització de la festa de Sant Àgueda, un reconeixement, tal com dic, va ser el primer que es va lliurar des del Consell Comarcal com a festa d'interès comarcal. Per tant, gràcies al poble de Riba-roja per acollir-nos en aquesta quarta trobada del Dia de la Dona Treballadora. També he d'agrair molt especialment a les treballadores del Consell Comarcal, que són les que durant aquestes últimes setmanes també han estat treballant per que avui us puguem oferir aquí gairebé representants de tots els municipis de la nostra comarca. En fi, jo com a representant del Consell Comarcal he de felicitar a la dona en general, que avui és el seu dia, Dia de la Dona Treballadora. Jo alguna vegada potser m'heu sentit dir, m'ha correspost també dirigir unes paraules en alguns actes d'aquestes característiques, m'heu sentit dir que potser arribarà un dia, o hauria d'arribar un dia, en què els actes reivindicatius, les coses dels actes, diguem-ne, més lúdics, més de celebració, com el que estem fent avui, però que els actes reivindicatius envers a la dona potser ja s'haurien d'acabar, en el sentit que això significaria que s'ha arribat a una igualtat plena, en aquest cas amb l'home, i que ja no hi hauria discriminacions per raó, en aquest cas, del seu sexe. Tots sabem els problemes que pateix avui en dia la dona, tot i així, cada cop s'està incorporant més, no només al món del treball, sinó als càrrecs de responsabilitat. Tots sabem que, per exemple, avui en dia la vicepresidenta del govern de la Generalitat de Catalunya és una dona, sabem que hi ha diverses ministres, per posar només uns exemples, i potser la persona o un dels càrrecs electes més importants
d'este món globalitzat, la consellera d'Alemanya, com ja sabeu, que és una dona. Per tant, penso que haurà d'arribar un dia, no vaig llunyà, esperem que aquests actes reivindicatius de defensar els drets de la dona ja s'acabin, perquè això, tal com dia abans, significarà que s'ha arribat a la plena igualtat. Mentrestant, nosaltres en aquest dia, institucions com el Consell Comarcal estem realitzant una sèrie de tasques. Ja l'any 2005 ja vam crear l'àrea de la dona perquè veiem que aquí a la nostra comarca hi havia unes inquietuds, hi havia unes necessitats i que, per tant, el Consell Comarcal, en aquest cas, havia d'estar al seu costat. S'ha fet durant aquests anys un pla comarcal de les dones. Hi ha també el que anomenem l'OSIAT, que és el Servei d'Informació i Atenció a la Dona, per a donar suport entre els problemes i totes les inquietuds que tingui. Per tant, el Consell Comarcal us he de dir que estem al vostre costat i no podria ser una altra manera. No vull allargar més, reitero la felicitació a totes les dones que sou aquí presents i a totes les dones en general, en especial a les que, posteriorment a les meves paraules, ja rebran un reconeixement a una feina que han fet al llarg de la seva vida i que segur la tenen més. Moltes gràcies a tots i passeu una bona tarda. Bones tardes a tots i a totes. Senyor conseller, senyores regidores, senyores presidentes de les associacions de tota la comarca, en nom de l'Associació de Dones de Riba-roja d'Ebre, donem les gràcies per la vostra assistència i participació. Desitjar-vos que passeu una bona tarda aquí amb nosaltres. Esperem que us agradi aquest acte, és molt bonic. I ara ja no en parlem tots, passarem ja a l'acte que és cridar als diferents pobles, que sempre, com sabeu, hem fet en ordre alfabètic, i aquest any es comença a parlar, se començarà a parlar de Vinebre. Sisplau, les dones de Vinebre. Autoritats, associació de dones, amics, amigues, molt bona tarda a tots. Aquesta tarda, 8 de març, celebrem per quart any el reconeixement de la dona treballadora de tots els pobles de la nostra Ribera d'Ebre. Avui, molts dels pobles com ara nosaltres han arranjat a la dona a través de diferents actes. Deixeu-me també, en nom de l'Associació de Dones de Vinebre, a la que estic representant en aquest moment, aportar un granet de sorra. Aquest any, Vinebre i la seva associació de dones ha triat una de les moltes dones treballadores i emprenedores que té el nostre poble. Una vinebrana treballadora que té les idees clares, compromesa en el seu treball i és una dona generosa, exigent amb ella mateixa, noble i sobretot puc dir que és una bona col·laboradora en totes les coses del nostre poble. Estic parlant de la Gemma Tarabal Pros, una dona de 61 anys. La Gemma, filla única i filla de mare vinebrana, va néixer i va viure a Barcelona, al barri del Raval, on els seus pares hi tenien una lleteria. Va anar a l'escola i va estudiar comerç. Podem dir que avui en dia ja no existeix aquesta branca. Més tard, va fer un curs de secretariat en una escola on després es va quedar a treballar durant 22 anys. Va ser mestra de taquimecanografia, una paraula ja en desús, de l'època en què no hi havia ordenadors ni impressores i tothom escrivia a màquina. Tot i amb això, va ser una bona època per la seva vida. Un dia, es va decidir i va obrir un negoci propi, un quiosc llibreria, on va aprendre moltes coses, sobretot de tenir l'oportunitat d'estar en contacte amb el públic d'una manera molt més propera, formant part de la quotidianitat de les persones del barri. Va ser un treball dur, però alhora molt agradable. Els seus estius els passava sempre a Vinebre a casa dels seus avis, els pares de la seva mare, Maria de la Capitana. Recorda que eren meravellosos, tot el que recorda era bo, és a dir, va gaudir molt de petita i de gran a Vinebre. Tant que, juntament amb el seu marit, ha portat els seus dos fills, la Núria i el Sergi, sempre a les vacances d'estiu. Quan es va començar a parlar de crisi, l'any 2006, el seu negoci es va tenir que tancar com molts altres, i tant ella com el seu marit es van jubilar. A Barcelona s'avorrien una mica, doncs ja no s'havien de llevar tant d'hora, i van decidir venir cap al poble a reformar la Capitana, la casa dels Sants. La casa necessitava una bona empenta i els va fer molta il·lusió quedar-se.
Uns anys més tard, la seva filla, Núria, i el seu marit varen també decidir vindre a viure al poble i ara tenen corrent per casa una petita vinebrana que els alegra la seva vida. Ella sempre diu: tant jo com el meu marit hem decidit fer-nos vells a Vinebre i donem les gràcies a tots els vinebrans per acollir-nos també. Una de les facetes que podria destacar és que, a part de ser una dona treballadora, és molt col·laboradora en totes les activitats i coses que es fan a Vinebre, sobretot amb l'associació de dones. Bé, i després d'haver llegit aquesta petita descripció, només em queda dir que pensem que la Gemma, què millor que ella pot representar la dona treballadora del poble de Vinebre 2011. Enhorabona i segueix amb la il·lusió d'emprendre de ser una dona tan col·laboradora i emprendedora que ha sigut fins ara. Moltes gràcies. No puc parlar més perquè igual em posaria a plorar. Sisplau, l'Associació de Dones de la Torre. Bona tarda. Moltes gràcies a totes les autoritats que avui ens acompanyen i a tothom en general. Un any més, la Torre participa d'aquesta festa tan única i per les dones que aquí ens fan costat, és tot un plaer poder comptar amb elles. La persona que hem escollit per representar-nos es diu Maria Àngela. D'ella us podria anomenar moltes coses, però solament us diré que és una persona extraordinària, d'una gran valia en tot el que es refereix a la seva vida. I no tenint un no per a ningú, treballadora imaginable, ajudant el seu marit a les feines del camp dia darrere dia. No descuidant mai les tasques de mestressa de casa, sent mare de 2 filles, i al casar-se tenint sempre cura dels seus sogres i actualment cuidant-se d'una persona molt estimada. Per tant, no crec que es pugui demanar més d'ella, perquè en tot lo abans esmenat, la seva família té amb ella el puntal de la seva llar. Per tant, moltes felicitats a tu i a totes les dones on ens veiem reflectides. De poder estar aquest dia aquí amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Sisplau, el poble de Tivissa, l'Associació de Dones de Tivissa. Bona tarda a tothom. L'Ajuntament de Tivissa proposa com a representant del municipi pel Dia Internacional de la Dona Treballadora a la senyora Maria del Carme Borràs Aragonès. La Maria del Carme va néixer el 22 d'abril del 1966 i per tant té 44 anys. Com podeu veure, des del nostre Ajuntament no considerem imprescindible tenir determinada edat ni haver abandonat el món del treball per a ser mereixedor del nostre reconeixement. La Maria del Carme porta treballant des dels 14 anys, com a cosidora durant 10 anys, i en els darrers 15 anys s'ha guanyat el pa, precisament venent pa. Amb tota la complexitat que representa en els moments actuals ser una petita empresària familiar, ella i el seu marit Josep estan portant amb èxit el fort de pa Salavier de Tivissa. A més, mentrestant, han tingut la voluntat, la capacitat i la convicció de crear i tirar endavant una família. Però no una família qualsevol. Els seus 5 fills, l'Adrià, de 19 anys, el Ferran, de 18, la Marta, de 16, l'Ester, de 13 anys, i el Carles, de 10. Han hagut de compartir el poc temps lliure de la seva mare, la qual, juntament amb Josep, els ha proporcionat i els continua proporcionant estudis i formació a tots ells. I el que és més important, encara, els ha sabut inculcar els valors que els permeten en un futur ser persones de profit i saber el que és conviure en una societat avançada. Serveixi aquest reconeixement de l'Ajuntament de Tivissa
cap a la nostra veïna Maria del Carme com una mostra d'agraïment per la feina ben feta i que entenem com la manera encertada de fer possible el progrés dels nostres municipis. Volem també felicitar a totes les dones que des de la desigualtat han sabut guanyar-se el reconeixement i les encoratgem a seguir lluitant per uns drets que cada vegada tenim més a prop. Moltes gràcies i felicitats al Bona tarda. Agrair a l'Ajuntament de Tivissa de pensar en mi i gràcies a tots. Sisplau, la Paula de Rasquera, que puja. Molt bona tarda a tothom. Aquest any, l'Associació de Dones de Rasquera ha escollit a la senyora Maria Pinyol Vilanova, que és una treballadora senzilla que fa el treball de l'essència de la vida, fins a convertir la feina en una tasca més de la vida diària. Neix a Rasquera l'11 d'agost de 1946, en el si d'una família pagesa i artesana. Els seus pares, Miquel i Teresa, eren profundament amants de la cultura de l'esforç, sent la seva principal preocupació l'educació dels seus dos fills, dels quals Ramon és el germà gran. La seva primera escola és la llar dels seus pares, on en aquells temps d'infància crua, la Maria aprèn els primers passos en oficis d'artesà com el tèxtil i la llana. A mitjans dels anys 50 i acabats els estudis primaris, aprèn a cosir de la mà d'un curs de formació d'un mes de durada de la Casa Singer. Tot i la brevetat d'aquest curs, comença a cosir vestits sense tenir cap títol de tall i confecció. Cosir esdevé la seva passió, que l'acompanya la resta de la seva vida. El cosir li permet guanyar els primers calerons per compte propi, per ajudar la seva família a tirar endavant. Encara que en moltes ocasions treballa de manera desinteressada. Ha ajudat i ajuda a cosir a moltes persones i entitats del poble, com el grup cultural, l'església, les majorets, el futbol, els Reis Mags i un llarg etc. En fi, sempre disposada a ajudar sigui qui sigui qui li demani. La necessitat de treballar configura des de molt aviat la seva forta personalitat. Experimenta en carn pròpia les dures condicions de la dona treballadora de l'època. Horari esgotador per compaginar treball amb les tasques domèstiques. Va realitzar treballs tan durs i diferents com esperonar, vermar, recollir ametlles, avellanes i olives. Paral·lelament va fer-se càrrec dels avis de la família i els petits de la casa. Passada aquesta època d'estretors econòmiques i socials, la seva vida canvia de rumb a partir de 1980, data del matrimoni de la Maria amb Juan José, el seu marit. Fruit d'aquest enllaç naixen Joan i Miquel, els seus dos fills. Actualment compagina treball i les activitats que més li agrada fer. A banda del treball de dilluns a divendres, va 2 cops per setmana a Patchwork, va cantar amb la coral de dones de Rasquera. També és la delegada de la gimnàstica de les dones grans que hi va 3 cops per setmana. En fi, la Maria té el temps que té com tothom, però n'està molt orgullosa de tot el que fa i ha fet, i espera seguir fent quantes més coses millor. Moltes gràcies. Gràcies a tothom i aquí tu recordes del bon clima que us heu fet. Associació de Dones de la Palma d'Ebre, sisplau. Bona tarda a tothom. La Palma d'Ebre, per tercer any, participem en aquesta festa de la que estem molt contents de col·laborar. Enguany presentem a la meva mare, la Matilde Frank Estadella. Començo malament si m'emociono, Bé, respirem fondo. Matilde Frank Estadella va néixer l'any 1935 a la Palma d'Ebre en una família de pagesos. Quan va començar la guerra, tota la família van deixar la casa del poble i se'n van anar a viure al camp. Va anar a l'escola fins als 12 anys, d'on s'havia d'ajudar a casa.
el molinet d'oli, el de farina i el tros quan convenia, a plegar olives, batre ametlles, fer garbelles, cremar rama. Als 17 anys se'n va anar a servir a Barcelona, com moltes altres noies d'aquell temps. Es va casar als 20 anys, amb un noi pagès de la Granadella, i allí se'n va anar a viure. Als 22 anys, i ja de nou a la Palma, va néixer la seva primera filla, la Glòria. Corria l'any 1960 i les collites no eren massa bones, així que se'n van fer la maleta i van marxar cap a Barcelona a veure si es podien guanyar més de la vida. Allí van agafar una botiga de què viure i a força de molt treball, doncs obrien fins i tot el diumenge al matí, al cap d'uns anys van ampliar el negoci i es va convertir en un autoservei. El 1966 va tenir el seu segon fill, en Pere. Ja tenien la parelleta. Però a la Matilde, treballant a la botiga, les feines de la llar i tenint cura dels seus fills, li mancava el que no havia pogut fer de petita. Així és que, decidida, es va apuntar a una escola i amb els seus 50 anys es va treure el graduat escolar, del que es va sentir molt orgullosa. Quan va tancar la botiga, després de 26 anys, va treballar en una fàbrica de passamaneria, fins que l'any 1991 va tornar amb el seu marit a la Palma ja per descansar i poder gaudir de la seva família i de les dues netes que tenia. Es va quedar viuda als 67 anys i, trobant-se sola a casa, no es va desanimar. La Matilde és un exemple del que creiem que ha de ser la bellesa, cuidant del seu cos i de la seva ment. Cada tarda va al casal de jubilat, on es relacionen altres persones. 3 dies a la setmana va fer gimnàstica, al bon temps jugar a la petanca. Pertany a 2 associacions i participa en totes les activitats que es fan al poble. I quan fan ball és de les que no para cap. Li agrada fer labors, llegeix molt i quan pot fa algun viatget que prepara amb il·lusió. La Matilde és una dona alegre, dinàmica i interessada pel món actual. I per això pensem que se li ha de fer aquest homenatge. Gràcies a les persones que han preparat aquest acte tan maco i gràcies a tots vostès per assistir. Sisplau, l'Associació de Dones de Móra-la-Nova. Bona tarda a tothom i gràcies per assistir a aquesta festa que hem organitzat avui aquí a Riba-roja, que penso que totes les dones que estem aquí, les que no hi són, igual s'ho mereixen. I nosaltres, el poble de Móra-la-Nova, avui presentem a la Paquita Pinyol Marrader, que va néixer a Tivissa, també hi ha gent coneguda, el 1938. De família eren 6. El pare, la mare, 3 germanes i un germà. La Paquita era la segona filla i la seva mare rentava per 9 cases a la setmana. Ella, a més, cada dia sortia més aviat de l'escola per tal d'ajudar a casa. Feia safareig. Havia d'anar a rentar la roba amb la panera al cap i quan ja la tenia neta la portava a les cases corresponents. Sempre aprofitava les vacances per anar al jornal, a plegar avellanes, a arrencar cigrons al camp, sempre amb les mans plenes de mots. Als 13 anys va començar a treballar 9 hores al dia a la fàbrica Brull i a la fàbrica s'emportava treball a casa per polir els relleus. I a les 8 al sortir posava la pressa, sopava de pressa per anar a bordar els llençols de la Juana. Als 21 anys es va casar, segons ella, amb el millor home del món, Rafael Castañares. I va vindre a Móra-la-Nova. Va haver d'estar un mes sense treballar i no podia resistir. És molt treballadora tota la vida. El primer treball que va fer a Móra-la-Nova va ser de vendre casa per casa mostruari de Montllunes. Li va anar bé, ja que així anava coneixent a la gent mentre es guanyava els quartets. No va tenir el seu fill, Josep Maria, que també hi és, fins passat 3 anys d'haver-se casat, ja que havia de cuidar els avis del seu marit i a un cunyat solter amb poca salut. Quan el fill va tindre un any, va posar una botiga,
Venia roba, quadres, làmpades, colònia, llana... Era, en aquell temps, el Corte Inglés en una sola planta de 18 metres. El seu home l'ajudava molt. A més, cuidava els pares i el seu sogre quan es va jubilar. El seu fill es va fer gran i va obrir un bar-restaurant a Cambrils. I cada dissabte, al tancar la botiga de Mora, anava a guardar, a ajudar-lo. Va tindre la botiga 35 anys. Se va jubilar als 60, però sempre ha continuat ajudant el fill de cambrera, cuinera, de relacions públiques i de cubú. I després de treballar tant, a canvi té el que sempre diu la Paquita, tota la vida se li sent dir. Tinc una família que tota l'hora voldria tindre. Tinc fill, nora i 3 fills i 3 nets, com a 3 sols. Donem-li les gràcies a la Paquita. Gràcies per haver acceptat tan bé acompanyar-nos avui i representar a Mora la Nova. En nom del col·lectiu, gràcies, Paquita. Bé, aquest any l'Associació de Dones de Mora d'Ebre ha triat a la meva mare per representar-les. Es diu Josefina Vilacampi i jo parlaré en nom de la família. Quan la nostra mare va néixer, els drets de les dones no estaven gens normalitzats. Va néixer a Aristot, en una família de pagesos i ramaders. Era una família que s'autovestia i que sabia sense saber un molt d'ecologia i de sostenibilitat. Després de passar la guerra, amb 15 anys, i 4 germans més darrere de seu, la seva mare la va enviar a casa d'una tia a treballar. Un treball que consistia en aixecar-se a les 6 del matí, munyir vaques i no parar fins a les 8 del vespre. Tot això per la manutenció, vestit i la promesa que aniria cada vespre al repàs, on amb el silenci i la quietud queda rendida i s'adormia damunt de la taula. Després de casar-se als 19 anys amb el nostre pare, va anar treballant de xurrera, de cambrera i compartint amb ell la gerència de 2 fondes, la Font d'Espanya a Bellpuig i la Font de Tolú a Mora d'Ebre. Tot això tenint i criant 5 fills, 2 nois i 3 noies. La nostra imatge és la d'una mare sempre treballant i vigilant que tot estigués a punt. Quan ens llevàvem estava al peu del canó i quan anàvem a dormir ella encara tenia feina per estona. El meu germà Jordi, que és l'únic que no està aquí avui, diu que el que li cridava més l'atenció era la poca mandra que tenia per fer una feina. En fer una cosa nova, en explicar a algú el que no entenia, en aplicar una norma nova sanitària o d'elaboració d'algun plat. Encara ens ho recorda quan fem alguna tasca o utilitzem algun producte en el nostre àmbit laboral o familiar. Els ensenyaments o recomanacions d'algun servei o direcció general relacionada amb el món de l'hostaleria. La nostra mare ha viscut molts canvis importants que han afectat a homes i dones de molts països i que han fet millorar la vida de milions d'éssers humans. Ha sigut partícip de les millores laborals, socials i educatives de milions de dones. Ha viscut com a excepció primer i amb normalitat després el dret de les dones a votar, a tenir negocis propis, a presentar-se a les eleccions, a ser catedràtiques, a poder dirigir grans empreses i el que ella no ha pogut fer ho ha vist fer a les seves filles i a les seves netes. Ara sols li queda veure que aquests drets els tinguin totes les dones del món i que tots els homes del món, com els de la seva família, també ho trobin lògic i normal. Avui, amb 84 anys, segueix sent una dona treballadora d'esperit i de fets. Tots els de la família ho sabem i en gaudim, ja sigui dia a dia o en ocasions especials, fet uns plats exquisits i saludables. Segueix sense tenir mandra a l'hora de fer menjar per a 3 o per a 30. Tots hi estem agraïts per la seva dedicació i exemple tant laboral com humà.
ens ha ensenyat a treballar, a lluitar pels nostres projectes i estar on s'ha d'estar, tant si les coses van bé com malament. De part de tots, gràcies. Sisplau, l'Associació de Dones de Miravet. Bona tarda, representants del Consell Comarcal i tots els aquí presents. Un any més, en un dia de festa, ens vam reunir les dones de Miravet per elegir la dona que ens havia de representar aquest any. No ha estat cap sorpresa la seva elecció. Sabíem que tard o d'hora ho seria, i són diversos els motius que han fet que les dones la votessin per representar-nos. Amb l'acte d'avui us presentem una dona no solament treballadora i emprenedora, sinó una dona que en un moment donat va tenir visió de futur. Una dona de la que va tenir la visió del que podria arribar a ser el nostre poble turísticament. Als anys 90, la Cinta va ficar en marxa la primera casa rural de Miravet. En aquells moments era una aposta arriscada, ja que el nostre poble no era tan conegut ni turístic com ho és avui en dia. Ara tenim 5 cases rurals en funcionament. No es va conformar amb això solament, sinó que al poc temps va obrir un restaurant, que segur molts de vosaltres coneixeu i heu sentit nombrar, el Molí de Cim. Tot i l'esforç que ha representat per ella tirar endavant aquests negocis, primerament pel fet de ser dona i segon, perquè estem parlant d'un poble de 800 habitants, la Cinta ha sabut compaginar-ho tot en la vida familiar. És mare de 4 fills i, com sol passar al món rural, també es va tenir de fer càrrec de 4 persones grans. El seu caràcter lluitador l'ha ajudat a poder arribar a tot arreu. De ben segur ha tingut moments molt durs, però que avui no explicarem per què és motiu de celebració. És una dona implicada i participa en tot el que s'organitza a Miravet. Sembla estrany la força de voluntat que té. I això ho ha sabut transmetre als seus fills, que han mostrat una estima per ajudar i col·laborar i en tirar endavant un petit poble com el nostre. La dona treballadora d'aquest any és la Cinta Artigues Borrell. L'Associació de Dones de Ginestar. Bona tarda a tothom. L'Associació de Dones de Ginestar ha escollit aquest any homenatjar la nostra veïna Rosa Sabater Gallet, nascuda el 21 de juny de 1947. Filla de Francisco i Teresa, que van tenir 3 fills i 2 filles, essent ella la més petita. Als 12 anys deixa l'escola per encarregar-se de la casa, ja que tant els seus pares com els germans van a treballar al camp. Als 19 anys, a més, s'encarrega de cuidar uns oncles i posteriorment cuida també els seus pares, Francisco i Teresa. Es casa als 21 anys amb Joaquim Saladier, que prové de Tivissa. És vidu i té una filla de 6 anys, a la que fa de mare, essent la seva única filla, ja que no van tenir fills. Als 38 anys es moren els seus pares i continua amb la seva ajuda desinteressada fent costat a la seva germana en la malaltia del seu cunyat. S'ha de dir que mentre cuida tots els familiars ho combina amb les feines de casa i el treball al camp. Posteriorment, als 40 anys, es posa a treballar en una peixateria en la que hi ha estat durant 17 anys, treballant al matí i per la tarda continuant amb la feina del camp. Es queda vídua l'any 2003 amb 56 anys, després de la llarga malaltia del seu home. Actualment, la Rosita, a més d'aquesta filla, té 2 netes. Sempre ha estat una dona activa que ha participat en diferents entitats del municipi. És membre de l'Associació de Jubilats, ha col·laborat amb la Junta Parroquial de l'Església de Sant Martí, amb l'organització de la Festa de l'Ermita de Sant Isidre i en l'organització anual d'activitats que fan els veïns del seu carrer. Definitivament, l'hem triada perquè sempre ha estat una dona dinàmica, compromesa en diverses activitats que realitzen la Ginestar, col·laborant desinteressadament i, per sobretot, perquè ha estat sempre una dona treballadora, on l'afegeix d'haver de portar a la casa i cuidar diferents familiars al llarg dels anys. Quan el dia que parlaven sobre la seva vida,
de la que hem fet aquest petit extracte, no va poder parlar de les desgràcies que ha patit. I això que fa uns anys i en poc temps va perdre tràgicament 3 germans i 2 cunyats precipitadament. Però finalment va acabar la seva conversa amb una frase: la vida continua. Aquesta és la Rosita de Cala Cotona, com nosaltres la coneixem. I per tu, petit reconeixement. Gràcies i enhorabona. Sisplau, l'Associació de Dones de Garcia. Hola, molt bona tarda a tots. Em dic Judit i aquest passat mes de febrer vaig ser escollida com a representant de l'Associació de Dones de Garcia. Per tant, aquest acte avui és el meu debut. Avui, però, no seré jo la que us faci la presentació de la dona treballadora que hem escollit a la nostra població, sinó que serà Ramon, un veí de Garcia, un amic, un marit, un membre de la coral, que ens presentarà a la Neus, a la Teresina i a l'Angelina. Sí, com heu sentit, 3 dones, amb moltes coses en comú. Són mares, són àvies, són esposes, són treballadores i són membres de la coral, motiu que ens ha portat a prendre aquesta encertada tria. Escolteu, doncs, la nostra petita història. Bona tarda. Gràcies, primerament, Judit, per confiar en mi, per demanar-me que fes la presentació, perquè jo crec que totes les dones que esteu aquí, totes podríeu estar aquí dalt amb un homenatge, perquè totes teniu una història feta. Però bé, és un cas una mica especial que un home en una festa de dones se presenti, però m'ho ha demanat i jo ho faig molt de gust. Per què ho faig tant de gust? Perquè elles representen un col·lectiu de la coral i jo sóc l'únic home que està amb aquesta coral. Per tant, no un any, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5. Exactament, la coral va estar formada potser fa 12, 14 anys, 15, 20. Jo he estat a dir amb elles, jo les conec, jo sé com són les trifulques que han tingut. Per tant, estic molt content i satisfet, gràcies un altre cop, Judit, per presentar-les. Ella m'ha escrit aquest escrit. Tot això ha sigut preàmbul meu, vull dir, havia de dir-ho, i ho he dit. La coral diu dones, un grup de dones, cadascuna amb la seva particular història, les seves alegries, les seves penes, les seves pors, les seves il·lusions, però totes unides per una cosa, la coral. Els agrada cantar i així ho han demostrat al llarg de tots aquests anys. Cada dilluns, assaig, amb Toni de Miravet. Faci calor o faci fred, elles no han perdut la il·lusió ni les ganes de cantar. Potser saben que això s'acaba, perquè les noves generacions no s'hi han afegit, però elles no es desanimen, i si ho fan, s'animen les unes a les altres per continuar endavant. Què serien les misses de la festa major sense les seves veus? Tothom les felicita i els agraeix l'esforç. Això les encoratja a continuar. Però bé, també cal dir que la cita dels dilluns és una excusa per sortir, per trobar-se, per compartir. És una vàlvula d'escapament, de fugir de la feina, de la rutina de la setmana. Tant de bo fossin més. Si la gent jove s'animés. Vinga, ensejar, la missa nova és molt difícil. Toni, vols dir que m'ho sortirà? I tant que ho sortirà. Aquesta ha estat la nostra petita història, la de l'Angelina, la Teresina i la Neus, i la de totes les dones que desinteressadament col·laboren en les diferents activitats que es fan en els nostres petits pobles. Aquest homenatge és per a totes elles. Moltes gràcies. Sisplau, l'Associació de Dones de Flix. Moltes felicitats a totes les dones, ja ho han dit les altres companyes, és igual si han sortit o no han sortit, però tenen raó. I totes tenim molta empenta per fer això i molt més. L'Associació de Dones de Flix
ha triat la senyora Obdúlia. Obdúlia es va casar als 24 anys. Del seu matrimoni van néixer 2 fills, Laureano i Maricruz. Però per un cop de mala sort de la vida, als 34 anys es va quedar vídua. Va ser un cop molt fort, però amb el temps es va anar refent, sobretot perquè tenia al seu càrrec els seus 2 fills, de 8 i 5 mesos d'edat, respectivament. Tenia que tirar endavant. Va realitzar diverses feines com a planxar, netejar cases i treballs de costura. 5 anys després va començar a treballar a l'Ercros, al taller de la goma. Durant 20 anys va treballar per l'empresa, on va realitzar diverses tasques. Eren temps difícils i per poder comprar un pis on viure amb la seva família es va compaginar el torn de nit de la fàbrica amb neteja de cases durant el dia. El seu fill gran va anar a estudiar amb una beca concedida per la pròpia fàbrica, a la Laboral, i anys més tard, amb l'esforç de l'Obdúlia, va poder estudiar la carrera de Biologia. Actualment treballa a Barcelona de biòleg. La seva filla va estudiar Magisteri i actualment treballa com a professora en una escola de Móra la Nova. Finalment, l'Obdúlia es va jubilar als 60 anys. Ara en té 74. Ara, passat aquests dies d'esforços i penúria, se sent una orgullosa mare, una feliç àvia de 3 nets. Gràcies. Buenas tardes a todos. Muchas gracias a la sección de FLIS por acordarse de mí y muchas gracias a todo el mundo. Bueno, i com he dit abans, com hem començat al revés, ara li toca el turno a l'Associació de Dones d'Ascó. Bona tarda a tothom. Si em permeteu, sortirem una mica de la pauta que avui es fa amb aquest acte i deixarem a la representant de la dona treballadora d'Ascó que us faci 5 cèntims de la seva vida. Us presento a la Magda Batiste. Jo parlo fònica, no sé si... Bona tarda. Em dic Magda Batiste i Junca. Vaig néixer a l'any 51 i soc filla del poble d'Ascó. Els meus estudis primaris els vaig fer al col·legi Sant Miquel d'Ascó. Després a l'Institut de Flix. La meva infantesa i joventut van transcorrer en un ambient molt feliç i tranquil, rodejada sempre dels meus éssers estimats. Els vivíem tots al mateix edifici. El meu pare era pagès i la meva mare ajudava a la meva àvia al negoci familiar de venda de peix. Soc la 4a generació de dones al capdavant de la botiga de tota la vida, que va ser creada per la meva bisàvia l'any 1895. Als 17 anys vaig començar a ajudar a la meva mare, repartint el peix per les cases. Doncs abans es feia d'aquesta manera, ja que la gent normalment treballava al camp i no es podia desplaçar a la peixateria. No obstant, pels matins, quan acabava de repartir el peix, com també eren pagesos, i al temps de les olives, en el meu diario, anàvem amb el carro. Bomba! I com que el temps era molt curt, per poder aprofitar el temps, menjàvem durant el camí, així quan arribàvem al tros ens ficàvem de cop a la feina. Als 21 anys em vaig casar i del meu matrimoni vaig néixer 2 fills, la Judit i Javier. Soc àvia d'un nen. Vaig arribar als 34 anys i el meu marit va caure malalt. Va ser una llarga malaltia, en la qual jo em vaig fer càrrec de tot. Després d'uns anys va ser la meva mare. I d'aquesta manera, la major part de la meva vida s'ha dedicat de forma molt present a cuidar dels altres, sense oblidar en cap moment les meves obligacions laborals. Però també haig de reconèixer que encara me queda temps per estar al costat dels altres. Tinc un caràcter molt inquiet i no puc estar parada sense fer res. Soc sòcia del col·lectiu de Dones d'Ascó. Participo en totes les activitats que me són possibles. Formo part de la Junta de Mans Unides d'Ascó, vinculada a la parròquia, i participo a la recollida dels diners destinats al tercer món, així com a moltes tasques de la parròquia. He col·laborat durant 30 anys en la lluita contra el càncer.
Actualment comparteixo la vivienda dels meus pares amb companyia del meu fill i continuo amb el negoci familiar. Pels mateix. I a les tardes vaig ajudar una amiga meva a repartir l'espai de pa. Aquest és el resum de la meva vida, tant laboral com personal, que com les altres dones treballadores hem tingut que saber assumir sense estar preparades i hem volgut estar present a totes les lliçons que ens ha donat la vida. Moltes gràcies. Ja sé que parlo fònica i és una viatge a la meva vida que parlo en públic. Moltes gràcies a les col·lectius de la Bueno, i ara com a anfitriones que són del poble de Riba-roja, nosaltres hem triat a la senyora Mercè Vinyes. Sisplau, podeu pujar? Mercè Vinyes Pallejà va néixer a Torroja del Priorat el 24 de gener de 1926, filla de Carlos de Riba-roja i d'Enriqueta de Torroja del Priorat. Va viure la seva infantesa amb els seus pares i germà Carlos, en aquest poble del Priorat, on ja va començar a treballar. Doncs quan el seu pare i germà els varen cridar a files, va anar a la Guerra Civil. Ella i la seva mare feien jerseis de llana pels soldats a canvi de menjar. De joveneta viatjava molt sovint a Riba-roja, a la casa de la seva padrina, germana del seu pare, on va conèixer l'Alberto, un eixerit noi del poble amb qui es va casar. La jove parella es va establir a Riba-roja i al poc temps es va reunir amb ells els seus germans, els seus pares i el germà Carlos. L'Alberto treballava a la fàbrica electroquímica de Flix i a més tenia un petit taller mecànic, on arreglava al començament bicicletes i ferrava rucs, i més endavant motos i feia reixes i portes de ferro. La Mercè, dona molt inquieta i treballadora, va obrir una botiga de ferreteria i regals als baixos de la casa seva. També portava l'economia familiar i els comptes del taller. Quan els fills es van fer grans i es van casar i van començar a tenir fills, cada diumenge havien d'anar a casa de la mare perquè ella els hi feia el dinar a tots. Malauradament, l'Alberto va patir una greu malaltia, per la qual cosa la Mercè va tenir que encarregar-se de portar tota la casa, la botiga, el taller, la feina, jaquetes de llana per una casa de Reus, i tenia al seu càrrec dones del poble que treballaven per ella. Cuidava els 3 fills petits, el seu pare i la seva padrina, que vivien tots a la mateixa casa. Van passar els anys, va enviudar molt jove i va seguir treballant i a més cuidant els seus nets i netes, sempre contenta i sacrificada. Per fi es va jubilar, però mai ha deixat de treballar, cuidant de la seva neta Anna i ajudant a tots. És mare de 3 fills, Mercè, Dolors i Albert. Àvia de nets i netes, Pili, Jordi, Josep Lluís, Laia i Anna. I de 2 besnetes, Marta i Antia. Moltes gràcies. Me diu la Mercè que moltes gràcies a tots i a totes. No, és igual, tranquil·la. Us han emocionat tots. Passo a llegir el manifest del Dia Internacional de les Dones.
La igualtat de dones i homes, un camí de progrés. Avui, 8 de març, hem estat convocades per celebrar el Dia Internacional de la Dona. Un dia que simbolitza la lluita de les dones de tot el món hem sostingut al llarg dels temps en favor de la igualtat. Gràcies a aquell compromís, avui podem dir que les condicions de vida de les dones han millorat considerablement i que, sens dubte, la igualtat de dones i homes ha estat decisiva pel progrés de la humanitat i per l'avenç de les societats i de les cultures. Aconseguir-ho ha estat un camí llarg i ple d'obstacles que hem hagut d'anar vencent. Al nostre país, moltes dones i també alguns homes hem assolit importants fites que no podem oblidar. Fa poc de més de 150 anys, Concepció Arenal trencava la barrera que impedia a les dones l'accés a la universitat. Clara Campoamor guanyava fa 80 anys el dret a vot per a les dones. Fa mig segle, Maria Telo, al capdavant d'un grup de dones juristes, aconseguia esborrar del Codi Civil l'obediència de les dones devien al marit. La Constitució del 79 acabava per fi amb les discriminacions jurídiques per raó de sexe i fa 30 anys que a les dones se'n reconeixia la pàtria potestat, la disposició lliure dels nostres béns i el dret al divorci. Ja en aquesta darrera dècada, el nou impuls legislatiu amb la llei per a la igualtat efectiva entre dones i homes i la llei catalana per a l'erradicació de la violència masclista ha establert noves fites en el camí vers la igualtat, com per exemple la paritat en els càrrecs públics, l'increment de la representació de les dones en els llocs de responsabilitats a les empreses i altres institucions, una educació que permeti a nois i noies assolir les mateixes metes, mesures per prevenir i combatre la violència masclista, condicions laborals que afavoreixin l'equilibri entre la vida professional i personal, una ordenació territorial atenta a les necessitats diverses de les persones, on ciutadans i ciutadanes se sentin partícips d'un projecte comú. Aquestes i altres fites són les que ens han de permetre aconseguir que la igualtat sigui a tot arreu un fet quotidià indiscutible, en el pla laboral, social, polític i personal. Per això hem de seguir avançant per eliminar els estereotips que constrenyen les identitats de les persones i que limiten les seves opcions personals, formatives, laborals, sexuals. Per això cal invertir tots els esforços possibles per a que la coeducació sigui un fet en tots els espais educatius dels nostres pobles i ciutats. Desenvolupar unes polítiques socials eficaces i uns serveis públics de qualitat que tinguin presents les necessitats de les dones i que combatin l'especial impacte que la pobresa té en la població femenina. Millorar les condicions de les dones en el mercat de treball i eliminar les desigualtats encara existents, especialment la bretxa salarial i la segregació sectorial i ocupacional que continua perjudicant seriosament les dones. Reconèixer i socialitzar els treballs de cura a les persones de la llar i de la vida i aconseguir una corresponsabilitat real per a que les dones deixen de patir les conseqüències que la responsabilitat exclusiva té per la seva salut i pel seu desenvolupament personal, professional i social. Valorar i aprofitar les habilitats i el talent de les dones per superar l'actual crisi que s'exerceix a tot el món. Fer inviable que dones de tot el món continuen morint a mans de les seves parelles, o sigui, sexualment explotades, violades, assetjades, mutilades o vexades fins a extrems inexcusables per la humanitat. Per això, cal que dones i homes ens esforcem per establir relacions de respecte i de llibertat, per fer de la nostra societat un lloc millor, un lloc on totes les persones puguen desenvolupar els seus projectes i aspiracions, un lloc on tothom participi en peu d'igualtat dels treballs
i les alegries que proporciona la vida. Un lloc on les dones puguin gaudir, en la mateixa proporció que els homes, del progrés econòmic i social. És per això que amb la lectura d'aquest manifest, les dones d'aquest país volem ratificar el nostre compromís, que és també el de les institucions que ens representen, en la institució d'una societat més igualitària i més justa. Moltes gràcies i visca les dones treballadores.